Pere, bon dia. Com va la setmana després del partit d'aquí al Camp d'Esports? Vau salvar un empat tot i jugar amb 10, no sé això com heu afrontat aquesta setmana de treball. Pues molt bé, no? Com sol ser habitual, no? Ja et dic, crec que el partit del fin de setmana pues, hem comentat que és un partit que ens té que fer créixer per el que van demostrar i bueno, al final les setmanes habitualment solen ser molt bones d'entrenament, no? I esta pues, ha sigut una més, no? Molta intensitat, molt de compromís i amb moltes ganes d'afrontar el partit del diumenge. No? Recordo una roda de premsa després del partit que deies que tenies com una mica enfadat que podríeu haver guanyat fins i tot i ser 10. Ara vist en perspectiva això, com veus el paper que va fer l'equip al camp i què en podeu treure en positiu o que hem jugat amb 10 respecte al partit d'aquí de Terrassa? No, la sensació és la mateixa, no? És dir, molt content per el treball que va fer l'equip, però per altra banda, pues, bueno, ja dic, se tornen a escapar 2 punts d'ací de casa, però bueno, al final un poc això és el futbol i la vida, no? Caure, alçar-se i afrontar nous reptes, no? Crec que tenim que fer bon punt que van treure l'altre dia en Terrassa i a allò anem, no? Un partit complicat, crec que serà un partit molt complicat perquè sincerament el Terrassa crec que té molt bon equip i està fent les coses molt bé, és cert que ve competint entre setmana durant molt de temps, però bueno, ja t'he dit, nosaltres anem en l'energia i en la força que ens dona el conforme estem fent les coses, no? I sobretot en la mostra del partit de l'altre dia. Ara comentes el Terrassa, Rico va parlar del Formentera l'altra vegada, que ve de jugar a Copa Federació entre setmana, moltes ven força més càrrega de partits que vosaltres, potser. El que et preguntem llavors, creus que els pot afectar? Creus que en aquests alçades no? Bueno, a veure, és complicat, jugar dimecres, dissabte, no? I sobretot quan pues, en 2 competicions tan exigents com estan sent la Lliga i la Copa Federació, no? Que el dimecres va quedar ja eliminat, però fins ara l'exigència dels partits eren altes, no? No sé com es pot afectar, a veure com estan a nivell, si han tingut alguna baixa en aquest partit, però bueno, ja t'he dit que després te fiques a jugar i al final això és un estat anímic, no? I en funció de conforme vaig al marcador, pues suponc que aniran regulant-se les energies, no? Però entonces nosaltres tenim que pensar que ells van estar al 100% i el que tenim que fer és fer el nostre paper, no? Conforme vam fer en Formentera. Ara, més en concret sobre el Terrassa, quin rival t'esperes? Quin equip creus que sobre el camp, també tenint en compte les dimensions del seu camp, que és un camp molt petit i no sé si us acaba d'afavorir o no aquestes circumstàncies. Sí, és un equip, a mi sincerament el veiem quasi totes les setmanes i és un equip que m'agrada molt, no? És cert que els resultats no l'han acompanyat i ara estos 2 últims partits han canviat un poc de sistema i tant el dia del segon que van guanyar com l'altre dia contra el Real Unión, la veritat que estan molt bé, és un equip que està molt seriós en aquests 2 partits i bueno, és un Pablo que espera, no? Sobretot molt marcat per el que és el camp, per el context, amb l'AVP, els corners, faltes, saques de banda van a ser fonamentals i ells en aquest cas són un equip que està molt ben treballat, o això dona la sensació de que són un equip que està molt ben treballat i bueno, nosaltres a intentar contrarrestar totes aquestes virtuts d'ells i ja t'he dit un poc a fer el mateix paper que vam fer en Formentera, no? Intentar defendre lluny de la nostra porteria per a que això se minimitzi al màxim i intentar controlar el partit des del valor, no? Parlaves del partit de Formentera, vam parlar a Formentera de que es va passar malament i que l'equip va patir, entenc que diumenge també, són d'aquests partits on l'equip haurà de saber patir en determinats moments, sobretot a la recta final si el resultat està apretat. Segur, estic convençut perquè ojalà no, i al minut acabem el partit i anem 0-3, no? Però és complicat, no? És complicat perquè és un camp en què en qualsevol moment passen coses, no? És molt xicotet, és molt petit i en qualsevol moment passen coses. Entonces, bueno, tenim que estar preparats per a tot, crec que ho estem, ja ho hem demostrat durant molt de temps, passar aquests moments d'apur i aprovechar els nostres moments, no? Jo crec que l'equip està bé, el diumenge va tornar a donar una mostra de que és un equip molt competitiu, difícil de guanyar i esperem que el diumenge fem el mateix, no?
Ara parles de l'equip, més enllà de la baixa de Xuli, suposo obligada per sanció, n'hi ha algun altre? Està la plantilla bé? Sí, estan tots bé, l'únic Dela que segueix sense poder entrenar, els altres tots en disposició de vindre convocats. Dela pues, segueix ahí en el turmell i no acaba d'arrencar, i Xuli pues, bueno, li ha caigut un partit i ja està, només tots disponibles, per almenys a dia d'avui.